perquè aquest llibre és una de les eines a través de les quals es pot visibilitzar els casos d'assetjament escolar. Però n'hi ha d'altres i, com bé existeix el ciberassetjament, també existeixen aplicacions que lluiten contra que cap infant se senti, en aquest cas, atemorit per als seus propis companys. Anem fins a la Costa Brava, en concret fins a Palafrugell, amb la nostra companya Laia Campos, de Televisió Costa Brava. Bona tarda. Des d'un centre que ha desenvolupat una eina, oi, Laia, que busca lluitar contra l'assetjament escolar. Així és, per aquí al Centre Prats de la Carrera de Palafrugell i també a tots els centres de secundària del municipi utilitzen una aplicació mòbil que es diu Resol, i en aquesta aplicació el que fan és que els alumnes poden enviar missatges anònimament als seus professors explicant aquestes situacions que viuen ells mateixos o que ells veuen que viuen alguns dels seus companys. Per explicar-nos com funciona tenim aquí dos alumnes del centre, són en Martí i en Jordi. Jordi, a veure, posem per cas que jo sóc una companya teva de classe i que estic molestant el teu amic. Com ho faries per avisar els professors amb aquesta aplicació? Ens ho pots ensenyar? Sí, doncs mira, jo entraria al meu mòbil, aniria a l'aplicació del Resol i aquí on te diu que facis un clic, cliques i te dirà un codi, que això els teus professors t'haurien d'avisar per dir quin codi és. Per exemple, el del nostre centre és Prats. I tu el poses i quan entres te surten tots els professors que estan registrats i tu cliques en qualsevol i li pots enviar un missatge per dir-los què està fent una companya o una altra. Per exemple, aquí entraria i li enviaria el missatge. Això ho pots enviar en qualsevol moment del dia, des de casa, des de l'escola, i pots dir des de que estan insultant algú com que l'estan pagant, qualsevol situació que tu vegis que està perjudicant a un company. Sí, en qualsevol moment que jo vegi alguna acció, jo puc agafar el meu mòbil i entrar-hi i dir anònimament als professors què està passant. Et sembla bé aquesta aplicació? La feu servir? A mi em sembla molt bé perquè, per exemple, tu, ara en aquestes edats, molta gent es pica i això, i, bueno, tu pots anar ràpidament al mòbil i si no trobes cap professor per aquí mig per dir-li ja directament a la cara, tu entres a l'aplicació en un moment i li dius i ell ja pot anar directament al lloc i arreglar la situació. Moltes gràcies, Jordi. Martí, suposo que estàs d'acord amb el teu company. Sí, i tant. Sí, oi? Sí. Us funciona aquesta aplicació? Perquè com es viuen aquestes situacions al centre? En el centre actualment no és que s'hagi d'utilitzar molt, en el cas del nostre curs, tercer, molt, ja que els professors, és una cosa que en aquest institut es cultiva molt bé, tenen una relació amb l'alumne que és molt important. I ja que aquests problemes, a la mínima que sorgeix un petit brot o una petita decisió o alguna que pugui implicar malament a un company o companya, el recurs d'aquest institut fa que acudeixin els professors i tutors a poder ajudar aquest alumne o alumna. De tota manera, tenir aplicacions com aquestes també ajuden perquè el fet de ser anònim, potser aquella gent que no s'atreveix perquè diu ai, que diran que he sigut jo, doncs això ajuda, no? Sí, perquè a vegades també te pots sentir tu culpable perquè el fet que se vagi parlant la situació tu vas pensant és que si no ho hagués dit ara no m'estarien amenaçant perquè hi ha situacions que són una mica agressives, depèn de com ho puguis veure. Per això el Resol és una gran eina en casos d'aquests que puguin haver agressions o faltes de respecció davant de les persones i està molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Martí i Jordi, per explicar-nos com funciona i com ho viviu. Ara parlaré amb un dels professors d'aquí de l'institut perquè ens valori una mica aquesta aplicació. Isabel, com valoreu una aplicació com aquesta al centre? Bé, qualsevol aplicació que sigui una millora per la convivència a l'escola i amb els adolescents és fantàstic. És una eina més, no? Des de les tutories individuals, des del treball de l'educació emocional, molt important, fins a aquestes aplicacions anònimes que en un moment determinat en algun alumne es pot sentir més còmode sense dir el nom, és perfecte. Per tant, tot el que sigui sumar i treballar-hi tots és genial. Us trobeu en moltes situacions d'aquestes? No, com bé diu, som un centre petit i això ho fa fàcil, no? Però sí que agraïm tenir-ho a mà i quantes més opcions els hi podem donar, millor. Es tracta de participar-hi tots. El fet, al final, és un tema que ells involucren el professorat, involucren el centre i s'involucren ells mateixos com a observadors, no? Per tant, estem aquí incloent tothom, no? I treballant tothom. Per tant, genial. Doncs moltíssimes gràcies per atendre's. Com veieu, aquestes aplicacions ajuden molt a l'alumnat a poder ajudar els seus companys i a ells mateixos a afrontar aquestes situacions i destacar, com dèiem, que ho utilitzen aquí al Prats de la Carrera, però també a tots els centres de Palafrugell i a més a una altra setantena de centres, la majoria de Catalunya, però també d'Andorra i de Madrid, i tant de bo el facin servir moltíssims centres més. El que hem sentit és realment una eina molt útil. Moltes gràcies, Laia, per fer-nos-la conèixer.
Perquè, clar, serveix d'entrada per una cosa que aquí comentàveu, que és que els nens i nenes poden ser partíceps també de la solució, que al final acaba sent la clau de volta de tot plegat també de la vostra història. És a dir, l'assetjament se soluciona si també els nens i nenes s'adonen que el que està passant és assetjament i que allò no està bé i que s'ha de deixar de fer o s'ha de combatre. Aquesta és la clau de volta de tot plegat, no?